Obrim podcast. Destinació directa, la fi del món. No para en cap estació excepte Mandarake, Tertúlia i Niu de merda. Correspondència amb manga i anime, videojocs i altres destinacions. Abans que arribeu a la vostra destinació, quedeu informats. Esteu siguent robades per les lladres del temps. Propera parada, Mandarake. Benvinguts a aquest podcast. Som les lladres del temps, composta per la nostra maca veu en off i oracle Simber, el nostre saber mestre, la Jinx, la Connexions, Links i una servidora, la Hangui, que soc... no sé, poseu l'imaginació. Venim a parlar de manga, anime, videojocs i moltes coses ràndoms en general. I dit això, comencem amb la primera parada. Com esteu, noietes? Oli, vives. No m'agrada ser un adult. Jo tornaria a les classes a fer punxó. Que violent, això de punxó. A dia d'avui punxaria més d'algun. Última fila del passadís perquè no et queda una altra, perquè aneu per cognom. Allà, els teus dibuixets, la taula que sembla un Picasso, el teu braç que sembla una prolongació del Picasso però amb tinta xina. Allò era bones èpoques. Tu aniries al final? No, jo anava Nosaltres érem creatius i anàvem jugant amb l'abecedari que ara anava davant, a darrere, davant, perquè no sempre fos la mateixa posició. Bueno, doncs ja que estem parlant de punxons i manualitats, anem al Mandarake. Començo jo? Va, que així dius que si te deixem per l'última, que ets carnassa. Sí, després se'ns acusa de crímens de guerra. Però, bueno, i avui m'enganxa més que anem al final, però bueno. Jo vinc a portar un videojoc. Sorprèn-nos. Fashion Dreamer. A veure, és un joc o és un somni? Sembla un somni, tal com està ambientat. Escollo el comodí de la trucada. Vale, a veure, què? Ja m'estàs boicotejant i això que vaig la primera. És que, a veure, o sigui... és que ets una somiadora. Vull controlar-lo. A tu que t'agrada tant Sakura, jo suposo que és per això. A mi m'agrada Sakura, però no m'agrada Sakura. La tallada Kinomoto, insisteixo. És el meme de... O sea, sí, però no. Sí, clam, no Sakura. M'agrada de la senyora aquella, el meme aquella americà que surt la dona primer mirant com I don't like it. Però després canvia el cara de... Bueno, la del vi, no? Yes. Sí. La de la copa del vi. Bueno, a part de ser una somiadora, que és Fashion Dreamer, va. Sí, me diu somiadora, però aquí totes heu tastat, per sorpresa meva, i l'heu volgut tastar aquest joc. Perdona, de sorpresa res. No vingueu... A mi m'ha de ser una sorpresa, No me vingueu de pros. Jo mai he dit pros i mai he dit no a algo que sigui farmejar. Jo tinc un costat fosc que mai acceptaré en veu alta. D'això també volia parlar avui. Però bueno, va, comencem. Per 4 tips, com sempre. Fashion Dreamer, vale? És de Sin Sofia. És molt divertit perquè Sin Sofia, a l'estudi aquest, fa jocs de WWMA. Nani? Sí. I també fa un joc de roba. No ha sigut... També ha fet els jocs de la Pretty Rhythmic, d'aquestes de les idols japonès. M'està esclatant el cap. Fashion Dreamer, Pretty Rim i MMA. Sí, o sigui, ho toquen tot. Per lo que sigui, ara mateix m'estic imaginant el Matt Hardy vestit de Lolita i no vull jo no vull entrar aquí. O sigui, és com... La teva Lolita favorita, la Bert,
la teva Lolita favorita i has fet un pareado sin haberlo deseado. Puc explicar el meu mandarake, sisplau, perquè la gent no sé què portem 5 minuts. Jo m'estava portant bé. Jo m'estava portant excel·lentíssimament. 5 minuts. Escolteu, que si no vols que parleu, doncs passem i ja està, no passa res, No, és que sembla que tinguessis convicció. Per què? No ho sé. Qui sap, qui sap? Aquest joc està per la Nintendo Switch, va sortir el 3 de novembre. Qui vau anar al Manga Barcelona estava per provar a la zona de Nintendo. I aleshores, Fashion Dreamer. Què és Fashion Dreamer? El Fashion Dreamer tu comences a crear-te un avatar que es diu una musa personatge, o sigui, tot és musa, tot és inspiració, d'acord? El personalitzes i realment és un joc que ve a ser una evolució de l'antic estil boutique. Fashion Dreamer és un món virtual, vale? Inspirat a la influència de la moda, està construït com si fos una xarxa social, encara que tu pots jugar en solitari o en línia, però bueno, la forma de jugar és la mateixa. I és simplement això, tu tens unes muses personatges que poden ser tant NPCs com persones en línia, vale? Creades per altres persones, altres jugadors, que li crees? Lookitos, que m'encanta aquesta paraula. És horrible, és terrible. M'encanta. És merda de vaca. La veritat és que la denominació Lookitos és... Un look, li crees un lookito, no? Suposo que això enganxa molt amb Sakura i la Tomoyo, Molt. Els psiquiàtrics també estan plens de loquitos. Sí, hi ha moltes lolites també, lookites. Bueno, tracta d'això, no? Vas aconseguint roba, per dir-ho d'una manera, articles de roba de diferents coses, les pots customitzar. El que veig que no ho pots fer i que no sé si arribarà algun dia o en algun següent joc és un patronatge, això no, també el patró tal com és, però bueno, tu li pots fer-te una marca i canviar aquesta roba i bueno, anar fent looks a la gent, comparant, com pujar-lo a la xarxa social, la gent li agrada, la gent interacciona, tens la teva sala d'exposició, la gent t'envia looks a tu, o tu li pots sol·licitar perquè t'ho facin. I a més, que sembla que estan treballant, té actualitzacions de temporada. Cada X hi ha com una nova fira, que li diuen, i fem missions, les típiques missions de ara dona-li me gusta aquí, ara fes-li un look a no sé qui. Doncs vas aconseguint més prendes de roba. O sigui, Loquito te lo pongo. Aquí aquest joc s'hauria d'haver dit imagina ser autònoma al món de la indústria de la moda. No, jo el que tinc una pregunta. Digues. Les actualitzacions de temporada seran a Monchi Monchi o no? No, són gratuïtes. No, sí, bueno, ja vam veure una, ara estava la del drama, la fira del drama, que era així com un vestit de festa. Ah, l'especial de la Lynx. És que, Sí, és que No, l'especial de la Lynx me sembla que serà ara, que serà tipus steampunk. estic, no volem-me comprar el joc perquè vosaltres i jo sabem què passa quan jo m'enganxo un joc. Sí, que no hi ha podcast. És molt... O sigui, no té final. Quan vas creant articles, te vas pujant de nivell i en aquest nivell cada cop vas desbloquejant més articles, més roba i és d'anar fent. És un joc, és el que ha dit la Jinx, és un farmeig, és un SMR, és un desconnectar el cap i jo vull reivindicar aquests jocs perquè no sempre tot ha de ser AAA i acció i aventura i sembla que aquests jocs desvirtualitzen molt per ser un joc de ruleta. És que els Loquitos els teníem a l'Animal Crossing. O sigui. No, però... Bueno, sí, perquè a l'Animal Crossing també tu pots fer el dibuix. A mi m'estàs plantejant un joc ASMR, Coquito i tota la pesca i jo estic pensant, és un Chino Farmer sense fi? No té fi, no? És un Chino Farmer. I funcionen molt bé perquè comences a jugar. Jo li vaig estar mirant a sobre telo dels gatxats per veure quina roba te toca o quin patró t'agafa i llavors és fer Loquitos, pues Loquitos i los pongos, pues t'acabes enganxant i ràpidament te fas una hora viciant-te. És que t'anava a dir, Tranquil·lament. m'estàs juntant el gatxa d'un Genshin, poder ser, Sí, amb el roguelike d'un Isaac, perquè no decideixes el que et toca. sí.
I que fusion! Una mica sí que pots escollir, perquè pots o desbloquejar amb les claus que et surten, o, com ha dit la Jinx, amb els gatxes, que és que a més té gatxes, o sigui, què més vols? És que Té jo... gatxa. No, i la fotut és que realment acaba funcionant com a ASMR. Vens de treballar, estàs una mica amb la neurona fregida i això és ideal. O un viatge en tren, no? Vinga, va, amb aquest viatge en tren doncs me faig la marca. Pots jugar com vulguis, Jo em passo de parada. T'anava a dir, quan et dones compte, en comptes de ser Barcelona-Sants, estàs a la Ter de Querol, saps? Sé que parlem de roba, però els draps bruts els deixem fora, no?, del podcast, i jo, o què? Sí, o Sí, què? te deixarem que siguis somiadora. Somiadora i somia tard, també. Com vulguis, però somiar. Vale, doncs vinc a reivindicar que aquests jocs es vegin i es recomanin, perquè no és un joc de nenes, només. No, perquè a l'hora de fer loquitos fas per nens, nenes, nenes, fas una micota de tot. És més, a l'hora d'escollir te serveix hasta perquè tu et creïs imaginació pels teus propis outfits. O sigui que està superbé, està divertit. Us diré una cosa. L'indústria de la moda és masculina. Les grans marques són homes. Sí, sí. Caprile, Balenciaga, sí, podem tirar moltíssim i més enllà i... Com el cuina, que el cuinar són de dones, però els grans xefs són homes, o sigui que això ho pots aplicar en tot, ho pots aplicar en tot. Jo crec que no és moment ara. Jo crec que la reivindicació de la Hangui se'ns està anant de les mans. Que una miqueta aquest podcast està per... Anem a treure una miqueta de paritat i fer guareta amb els camps de naps, però... Vinga, va, doncs parlant de cuina, va. Te passa tu, el relleu. Agafo el relleu de la cuina, doncs parlant que la cuina és una cosa d'homes, no us enganyaré, pensava fer un anime, però clar, vinc de parlar-vos de School Days. I llavors he tornat a la Jinx de fa 20 anys. M'he enganxat a un J-dorama, però com una cosa dolentota, no? Lo següent, addictiva, que és la cuina d'enfermat. O Farmat no Ryori, és un, ja dic, Japandorama, és una minissèrie de Netflix. La teniu fitxada? Pot ser. Sí, una micona. Jo la tinc a la llista, però no he tingut temps. A mi m'encanta la Hangui perquè la boicotegem, però jo faig totes les seves mandarakes i jo estic encara perquè compleixi un dels meus mandarakes. Però bueno, Sí, la que vas fer de... Aquest amor de mucha guerra, sí que l'he vista. no m'ho has dit res. No m'ha donat la vida. Ja, però així per fer loquitos. Va, és igual. Anem al meu mandarake, que vinc a recomanar-vos La cuina de Farmat, un live action, una minissèrie. Més que live action, sí que és live action, però jo us la vendré com una minissèrie de 10 capítols a Netflix, uns 50 minuts per capítol, 44 a 53, o sigui, uns 50 minuts. I què m'ha passat amb la cuina de Farmat a mi? Que he tornat a quan era més joveneta i em vaig enganxar als meus dorames d'antany. Que aquí no hi ha, de moment, amor a la vista. Sí que hi ha una subtrama d'amor, però... Links, tu, si no m'equivoco, te l'has vist sencera, no? Sí. Vale, evitarem fer spoilers. O sigui, hi ha una part que es farà un spoiler perquè és el que t'enganxa de la sèrie, Sí. que et fa patar la patata, perquè tu al principi no et dones compte, després dius, espera, ho havia vist bé i era jo qui no ho estava entenent com funciona la pel·lícula. Però, què voleu, que comenci a donar-vos la torrada al director, música i guió, o us explico de què va la història? Què preferiu? És que les dues coses em donen hype, a mi. Jo crec, ja no per nosaltres, pels oients. Intenta argument, perquè vaig explicant de què va. Començo per l'argument? Començo per l'argument i després aniré als matisos de direcció guió, però és que hi ha màgia, hi ha màgia. Anem a explicar que tenim en Kitada Gaku, o Kitada Gak, no sé, jo no sé japonès, per tant no sé si he de dir Gaku o Gak. Típic estudiant que assumia amb la seva vida a ser un gran matemàtic, d'aquests que guanyen premis i condecoracions, etc. Per qüestions de la vida i un gran rival queda enfonsat de la vida i desisteix de ser un gran matemàtic i no sap què fer amb la seva vida, siguent un adolescent en època que o continua estudiant per ser un gran matemàtic o me fico a treballar. I aquelles coses de la vida, aquelles trobades meravelloses, insospitables i que ningú s'ho espera, es troba amb en Asakura Kai,
En Kai és un gran xef que té un restaurant, diguem que a nivell d'estrella Michelin. Per mi és el personatge ideal que algun dia, si fessin un live action de JoJo's, seria Dio Brando. Sí que hi ha un live action de JoJo's, però bueno, per mi seria un gran Dio. Té cara. Com a personatge és excèntric, exigent, i quan veu a Ngaku li diu que com a matemàtic t'avull a la meva cuina perquè amb tu superarem el poder dels déus. I ell, que Ngaku és el típic nano que com que ha perdut la motivació de la seva vida, és matemàtic, per tant, com a nen és molt raro, ja saps, tímid, no aixeca la mirada més enllà de 2 pams de terra, té una amiga d'infància tota la vida que és amb el que sempre han estat xerrant, i ella comença a desenvolupar-se, a estudiar professionalment natació, i ell es queda com amb ànima en pena i llavors se'n va a la cuina d'en Kai a veure què pot fer, perquè el Kai diu, amb tu podem fer grans plats, i a través de les matemàtiques crear fórmules matemàtiques aplicades en plats i crear grans plats. No és un Shokugeki no Soma, no és un Sushi al petit chef, però ja us faig el spoiler, és una adaptació a live action perquè existeix el manga. Després et faig 2 pinzellades. Vale, molt bé. Un nano que es fica aprenent de cuina. On està en el plot twist? Hangui, tu saps millor que jo que els grans restaurants tenen un subchef, que és el chef Ki, acaba només rematant els plats. O sigui, té els cuiners, que cadascú té la seva partida, i després el cuiner remata els plats. Sí. Vale? Aquesta és la funció del Kai, que és el propietari del restaurant, i està en un punt que com a restaurador està en el punt de que ha de fer una passa més i deixa una miqueta el lloc de cuiner per ser empresari. Quan tu comences el capítol, tu veus la història, avança, tu veus el següent capítol i al final del següent capítol tu veus que el qui fa de subchef no és en Kai, no és el propietari, és en Ngaku. Però tu no ho entens, perquè te fan flashbacks, jugant amb el espai-temps. I llavors, quan tu veus al final del capítol, et quedes, espera, què fa aquest aquí? Això és Fermat. Sí, Perquè Fermat és un matemàtic, ho sabeu, no? sí. Però, llavors, el ganxo que té la història és esbrinar com arriba en aquell lloc en poc temps, perquè veus que ha passat temps, però tampoc massa. No és allò que el veus molt de jove i ha passat 10 anys i està allà mateix. Sinó al contrari, tots veus que tenen la mateixa franja d'edat i no saps per què ell és l'escollit. La gràcia que té, i jo el punt que trobo molt de ganxo, que la banda sonora i l'animació que té, tot i que és un live action i té aquelles sobrepassades que té l'animació japonesa, té un punt que amb la banda sonora és molt d'anime. La Lynx potser ho pot verificar, però és que sembla que estiguis en un anime amb la banda sonora. Els moments de tensió que et fan aquests canvis de plànol, els contrapicats i de més, que dius... És el que realment em va enganxar. Sí. Realment té aquell punt d'animesco que dius ben portat sense ser massa... que et ve... Bueno, em fa la gràcia. Ja sabeu que igualment soc molt foodie i llavors el futbol m'atrau i llavors veus que la cuina sí que està com una micona elaborada i després tens altres personatges secundaris que és el qui fa li treure les ganes de vida, és un matemàtic com el... Tu te'n recordaràs, Hangui, del boig de Yogamushi Pedal? El primet. Sí, el que està boig que va inclinat cap a la bici endavant. Doncs una cosa així, el personatge és una cosa així. Diguem que els personatges estan estirats. Diguem que a nivell per fer un live action estan molt estirats. La companya és l'amiga fidel que ja saps que està enamorada d'ell i ell està pendent de les matemàtiques, només són amics. Tens els rivals dintre de la cuina, òbviament al principi no és ben rebut perquè, clar, el Kai el té com el nen mimat i la resta diu, aquest acaba d'aterrar, jo porto aquí no sé quant de temps i no m'ha mirat a la cara ni un puto plat. I arriba aquest senyor i li fa un puto cas, què coi passa? Òbviament al principi està rebutjat per la cuina i s'ha de fer un lloc dintre del món de la cuina. I no vull esbrinar més coses de la trama perquè es tira més enllà, perquè hi ha el canvi de xef, com arriba aquest camí... per què decideix quedar-se amb la cuina i abandonar completament les matemàtiques. Només us diré que, ja he dit, és un manga, Fermat no Ryori, és de 2018, només té 4 volums, perquè està publicat a la Monthly Shonen Magazine, i aquí jo vinc amb el hype i vaig a tirar enrere de qui ho ha fet. Un moment, perdona, és oberta? Sí, o sigui, spoiler, us quedareu amb les ganes. L'obra està escrita per al mangaka Yugo Kobayashi i casualment és guionista de la sèrie.
una cosa que suposo que l'ha fet que estigui Molt bé. molt bé construïda. Després, la música la vull destacar per Hideaki Kimura, per jo dic, la banda sonora m'agrada molt i sembla com d'un anime. Jo us fiqués la cançó i ficaré un trosset perquè l'escolteu a veure si això no podia estar a Shokugeki no Soma o a qualsevol altre anime. I la direcció té 3 directors, tots jovenets, han treballat en coses molt recentment, excepte un, que és en Yasuharu Ishii. I direu, qui coi és aquest senyor? A veure... Només us diré que fou el director de Hano Yoridango Live Action. Socorrito. Sí que m'agradarà. Aquí ve la màgia, aquí està la màgia. Jo- Estava aquí. Jo et diré una cosa, respectar una mica les distàncies entre entendre una merda de música, em sembla que és una banda sonora elegant. I que sí? Té Sí. aquest pol afrancesat, perquè la cuina, Sí. és veritat, no ho hem explicat, el restaurant Dankai, que està fet amb una K, Europea japonesa. sí, és una fusió. Els estrella Michelin han de tirar cap aquí perquè per ser una estrella Michelin has de portar producte i el producte ha de ser aquest tipus. I sempre hi ha trufa. I llamàntol i caviar, suposo, no? Sí. Bueno, el Llamantos no l'hem vist encara. El Hi ha kaiju bitllet. ben fet, però... Sí. Després tenim els dos protagonistes, que el Kitado Gak està interpretat per en Fumiya Takahashi, Un nen. un nen, 22 anyets, però és el meu futur o el meu actual Jun Matsumoto, que ha treballat en altres coses com Afecto Profundo o Jo seré tu flor. Jo no les he vistes, aquestes. Però la veritat és maco. És maco d'idol, de dir... nen, És maco de veure. Sí. Jo segueixo insistint. Arroba policia. És un nen. Bueno, però com a idol no faig mal a ningú. I després tenim en Kai, que és el dolentot, el Ross, Midio Brando, que a sobre es diu Jun Shishon. I dius, veus, és que tot està en junt. Però aquest té més màgia. Els llavis de Frankfurt. Ja, però saps on és l'hem vist? I sí que l'hem vist. On l'hem vist? A Goku Shufudo i a Yu Yu Hakusho. A Goku Shufudo? Sí. Surt el live action de Goku Shufudo i surt el live action de Yu Yu Hakusho. Que és Kurama. Sí, és en Kurama. Que divertit. Sí, li donen tots els guapetons, però la veritat és que... El que passa que és que a Yu Yu Hakusho surt amb la perruca vermella i és com... no llueix. Jo et diré una cosa. A la cuina de Fermat surt amb un ros tenyit que se'n va més cap a l'oxigenat que dius, aviam, tete, molt pressupost, molt casa multimilionari, però perruqueria anem a la del barri, eh? La perruca aquesta rosa... Que no és perruca, que és cabell. Allò no era perruca, seguríssim. És cabell. Sempre li queda molt malament aquests, els rossos aquests estanyits. Sempre... L'arrel no les enganya, faccions. No, però t'anava a dir, crec que m'agrada més de ros que no de morè. Que és que no em puc enganyar. És que cop que li miro la cara, se me'n van els ulls a la boca i penso, mira un Frankfurt. Perquè et facis una idea, els morritos els té com el Jun Matsumoto. Sí, és de senyor, deixi l'àcid hialurònic que li fa mal. Realment, el meu hype ve perquè és... he trobat una sèrie de J-Dorama que feia temps que no trobava i m'ha fet molta gràcia. Amb aquesta essència, no? Clar, és que ara últimament veiem més que drama i ja és una altra cosa. Sí. I trobar un J-Dorama que inspiri, doncs... No, jo la vull veure, el que passa que, clar, no la vull veure sola i aleshores coincidir, doncs, el temps que tinc, estic ara mateix gravant el podcast. O sigui... I hi ha una cosa que jo vull esmentar, que no has esmentat, però que a mi em flipa, que és la varietat cultural que té aquest dorama. Sí. Ai, sí. És Els a dir, cuiners. dintre de la cuina, sí, hi han 7 cuiners si no vaig malament. Però és que 7 cuiners de tot el món. Sí. Que guai. Europeus no n'hi ha. No Sí, n'hi ha? i el francès. Després tens el de Latinoamèrica que parla castellà i dice joder i diu coses... Penya, és meravellós. Penya és meravellós. I després tens el japonès... Bueno, tens la noia japonesa a la cuina, el noi xef especialitzat en postres japonès i el sous-chef que també és clàssic. Però bueno, que és molt divertit perquè tu que també coneixes l'interior del món de l'alta cuina, que saps que hi ha gent de tot arreu del món, la cuina està barrejada, no tots són japonesos.
I juga una miqueta a l'essència Shokugeki, el que està especialitzat en aromes, l'especiat en carns, l'especial amb salses... I una cosa que a mi realment m'agrada d'aquest dorama és que encara que la cuina se suposa que és un equip, et presenta les individualitats de cada un dels personatges dins la cuina. És a dir, tots estan allà perquè tenen un somni. I bueno, hi ha un missatge final que ja dic que no vull entrar perquè entres a la reflexió que li dona el Kai tota l'estona, que és mentre més amunt tu vagis, més sol et trobaràs. Està guai, a nivell de competència, o sigui, són companys, però alhora estem competint perquè, clar, estem dintre de l'equip, tots som al restaurant Kai, però alhora tothom ens volem fer un lloc i tothom volem escalar dintre del món de la cuina i ser reconeguts com a xef. Dic, de veritat, a nivell de història, d'evolució, d'aventura, en aquest sentit de la creació personal dels personatges està molt guai. La part gastronòmica la trobo molt divertida. La justificació quan fan en matemàtiques i les fórmules, hi ha coses que m'imagino que sí que estarà ben feta, però que queda brutal. O sigui, la part final que hi ha... Bueno, ja ho veuràs, hi ha fórmules que van aplicant i dic, bueno, suposo que en aquest sentit jo no arribo tant a com a matemàtica, estan molt ben parides, la veritat és que sí. Però vaja, jo el missatge que dic, Fermat no Ryori, tinc les meves sospites que en algun moment aquí pot arribar. I tinc la meva pròpia teoria conspiranoica, que si algun dia surt a la llum i és certa, només desitjo que digueu, és veritat, ho va encertar. Tenim captures de pantalla. Que demostren dia i hora. Amb el meme del senyor aquest a la pissarra amb tots els fils vermells. Però sabeu que us vaig fer una filada molt prima, eh? Sí. I vaig ser escèptica. Però escèptica no implica que no m'agradi somiar. Bueno, a veure si en algun moment arriba a casa nostra, que molaria molt llegir aquest manga. Però va, Links, háblame de tu libro. Parlem de manga i un manga. Vull fer un trigger warning abans de començar, perquè jo quan vaig dir faré això, la Hangwin va dir per al grup de missatges tengo miedo. Sí, perquè quan tu dius, vinga, va, parlem, tu ara vens a parlar d'un shoujo. Sí? I quan tu vens a parlar d'un shoujo, si va de la línia d'Ouran... No. Però clar, tu és que el teu shoujo també és brutal. Brutal és un shoujo, o sigui... Jo sé. No, però va, anem a començar. Jo Us vinc a portar a la taula Perfect Tick, un manga de Nagumo Nanaji, que malauradament no arriba a casa, però que us pot sonar el nom d'aquesta autora perquè actualment Distrito Manga està publicant la seva obra de Sigue Adelante. Quilicua? Aquesta obra que la Jinx ha de posar-se al dia ja d'una vegada, sisplau. Doncs per aquest entenc que ja sabem l'estil de dibuix el tenim al cap. Sí, confirmem, no són barbetes picudes. No, raro no. Jo tinc una hemeroteca de shoujo que vosaltres, que no la mencioni, no implica que no existeixi. I el que has dit és millennial. És dibuix millennial. Sí, però bé, publicat per Shueisha a la revista Margaret durant el terme del 2000 al 2007. Actualment compta amb 22 volums i és una sèrie tancada. I direus, de què va aquesta vaina? És un triangle amorós des de tota la vida de Marro del Cagarro, on la protagonista està entre que no pot de dos homes. Què? Aquests dos homes, a banda, són família. Però bueno, la protagonista és la Fuko Kameyama, que sempre em confonc amb aquest nom, que és la típica noia que va a preparatòria, per situacions de mida ella viu sola, en un pis, el típic pis, el one room japonès, i és una noia que estèticament li agrada molt portar els cabells com excessivament cridaners, com si fos una guiaro. Vale, doncs és el tret que identifica aquesta noia. És una noia que té moltes inseguretats, però que alhora li agraden molt els nens i no sap si s'hi vol dedicar a ells, no... Lo que seria el final d'adolescència d'un japonès promig de manga. I de qualsevol persona, perquè tu amb 16 anys no saps què vol fer. Ja, ni en tinc quasi 30 i tampoc, vull dir... I aleshores aquesta sèrie se pot dir lo de quan més primo més m'arrimo o no? No, explico per què. Un dia a aquesta noia al pis del costat se li presenten dos nois, que és el típic bishoujo bishonen del manga promig, que són el Daiya i l'Ichi Shimpo. Jo te vull retar a que em diguis el nom de l'autor i el nom del personatge seguit, perquè tenen tela, Nagumo...
Espera't un segon, jo puc. La Nagumo Nanaji, la Fuko Kagemayama i el Daya... Jo puc, pels meus collons no sortim d'aquí fins que ho digui. La Nagumo Nanaji, Fuko Kameyama i Daya Ichi Shimpo. Jo el tornaré a repetir, no pateixis. El tema està que ens presenten els dos extrems de les personalitats. Un és superobert, super easy mind, que es diu en anglès, i l'altre és la cosa més rància, president de la seva classe, el típic noi de 10. Error que comet aquesta noia és molt enamoradissa. El primer dia de trobar-se el Daya se li declara. Aquest noi, òbviament, li diu que no. D'una forma molt educada, té molt de cura. I la història avança en el que, com són veïns, amb el pas del temps i la convivència, la Fuko i l'Ichi van establint una mena de relació, el qual acaben formant un vincle amorós també. Què passa? Que aquesta sèrie és una mica el perro de l'hortelano, que es diu en castellà. Com no tinc, et vull. Però quan vaig a tenir-te, no vull. És molt típic. O sigui, típic tòpic, relació tòxica, no vull estar amb tu, però alhora no vull que estiguis amb ningú, o sigui, sèrie tòxica, de tio possessiu... Vale, està bé, curiós. I compleix molts clichés, Sí. A més, la Fuko i l'Ichi s'apropen, més gelós es posa el Daya. Què passa? Que el Daya és molt faldiller i no és conscient de que està enamorat de la Fuko. Tema està, tot això se'n va a la merda quan un amor de la infantesa de l'Ichi apareix i l'Ichi comença a confondre's amb els seus sentiments. M'encanta perquè s'està explicant tota la història. No sé si llegirem el manga, però... No. És marro del cagarro, us ho he Cada dit. vegada que donis un cliché d'un shoujo romàntic, adolescent, d'escola, farem clinc. Jo sóc una romàntica, en realitat. Aquí no m'hi veieu, però sóc una romàntica. No, sí, a mi el que em fa gràcia és com renegues i després com caus. O sigui, pot ser com jo, m'he comprat Viviendo con Matsunaga. Sé el que vull, sé que trobaré i sóc feliç i no passa res. Es donen tots els clichés i ja està. Però a mi m'agrada fer-me-la difícil, perquè ja us ho dic, puc estar llegint amb la mà esquerra Perfect Tick i amb la dreta Brutal i estar somrient com una imbècil amb els dos. En si, el manga, el transcurs del manga, ens presenta la història de com la Fuko s'acaba decidint per un dels dos, que no us penso dir qui és, però el xipeig jo el tinc clar. Vosaltres què faríeu? No, anem a posar-vos. Vosaltres amb qui us aniríeu? Amb el ranzi, però que després és un tubet? O amb el faldiller, que donaria la vida per vosaltres? O sigui, ella s'anirà amb el faldiller. Qui m'ha dit? Al principi li rebutja un, no? Li rebutja un, però tornem-hi. És un triangle, perro de l'hortelano. Amb l'altre. Quan et tinc no et vull, i això passa bastantes vegades. Quan et tinc, I don't like you. Però quan estàs amb l'altre, bueno, potser una mica. O sigui, la història t'ho explicarà fàcil. S'anirà amb el faldiller i qui és el tendre i rancio i tubet és l'interessat de veritat, perquè és el tòxic. Que és excessivament gelós. Però bueno, aquí us deixo el meu argument. Té un dibuix molt bonic, són ulls grans, o sigui, dintre de lo que és el dibuix Shoujo 2000ero, això és el meu estàndard, el dibuix que m'agrada. Tenen els ulls grans, l'estètica del personatge femení m'agrada molt perquè està molt cuidada. És a dir, no teniu dos capítols que porti el mateix pentinat, Això és molt divertit. I a banda, veus com diferents estètiques dels 2000. A vegades tira una mica més per al villero, a vegades fa més Lolita. Hi ha un capítol molt graciós en la que intenta fer-se la noia cute kawaii i no surt bé. Ja us aviso. Però bueno, és una mica un slice of life amb un trianglet que al final té un giret una mica turbi, a l'aspecte de que al final del manga passa un succés, que jo em vaig quedar, I això què ve? Penses que la poden portar o què? Funcionaria? I jo crec que aquest, a dia d'avui, no funcionaria en el mercat que tenim actualment. Perquè ara mateix tenim un catàleg tan ampli i amb tanta varietat, i això, sota el meu criteri, és tan shoujo estàndard, que jo crec que no funcionaria, és a dir, no s'arriscaran a comprar-la. Potser, tenint en compte que Distrito ha portat alguna cosa d'ella, però sí que és veritat que la de Sigue Delante és una de les seves obres més famoses, però tampoc hi posaria la mà al foc. Jo només tinc clar una cosa. He necessitat un any perquè la Lynx reconeixi que m'agrada el shoujo bàsic, mainstream, romàntic de triangle amorós d'adolescents. Titular. A la Lynx li agrada el shoujo mainstream, amorós, escolar i bàsic. La Lynx va llegir en el seu moment Slice of Life i li agradaven. Subtitular, les coses han canviat. No. Però bueno, noietes, jo crec que ens ha quedat un mandarake bastant arrodonit. Sí. Tothom ha tret els seus guilty pleasures, vulgueu que no? Completament. És d'aquells mandarakes que jo li donaré a borrar quan algú m'etiqueti.
El que he trobat jo amb la cuina de Fermat és el J-Dorama que feia temps que necessitava i no trobava. I vaig anar buscant cuina, no vaig anar buscant altra cosa. Jo trobava molt a falta l'estil boutique, la veritat. Parlant d'estil boutique, sonen xiulets de fons i agafeu-vos fort que venen boutiques, de veritat. Propera parada, La tertúlia. Doncs, sincerament, aquest serà el podcast de les sorpreses. No sé qui està parlant d'això, jo. I de què vinc a parlar avui? Venim a rememorar coses, a fer un remake, fem un remake. Mira, això és com el Nintendo Direct de fa uns dies. Està ple de remasters i coses que no hauria de fer algú. A la nostra primera tertúlia, no sé si recordareu, vam parlar d'un seguit de vestits de núvia. No me'n recordo per quina companyia de vestits, sincerament. Inspirat en els personatges de One Piece. I de què venim a parlar avui? De Luquitos. De Luquitos, efectivament. De Luquitos. Que bé. No, aquest programa no m'agrada perquè m'estàs traient tots els temes, ho saps, no? Estan sortint la veritat. La veritat sense acabar sabent. Em sembla un nen, però té el cervell d'un adult. És el detectiu Conan. En veritat, hi ha una mica d'intrusisme perquè la Nins parli d'això jo. I que vingui de parlar del que ve a parlar, o sigui... No, més de veritat. Bueno, sí i no. O significa que ja l'estem contaminant, eh? No. Sí i no. Aviam, primer anem a posar en context. La marca de vestits Lulu Felice ha tret una col·laboració amb la mangaka Ai Yazawa. I qui és Ai Yazawa? Ho preguntareu, o no? I que tu parlis d'ella és intrusisme i No és blasfèmia. intrusisme, perquè per vosaltres aquesta senyora té una col·lecció, per mi té una altra. Però bueno, per no fer-nos els interessants, que ja no serà per ningú, és l'autora de Nana. Òbviament. I què és Nana? Pues un xojo. I ja està? Només parlaràs de Nana així? O sigui, Déu meu. O sigui... Però vosaltres no sabeu el que em gaudiré jo aquesta tertúlia? Traieu-vos la polleguera. Jo no estic entenent res. Hola, vinc a parlar d'una cosa inspirada en la mangaka Ai Yazawa i la seva obra, Nana. Punt. Final de la redacció. Aquí teniu el meu treball de recerca. Aquí està. I no ho ha fet una IA, ho he fet jo. Anem a començar. El tema està que la col·lecció de Lulu Felice per Nana no és només una col·lecció de vestits de núvia ambientats en la sèrie de Nana, sinó també estan ambientats en la sèrie de Gokinjo Monogatari. Com a peces principals, 2 vestits de núvia que es contrasten en els, estèticament parlant, la Hachi i la Ozaki, però que també hi ha un seguit més de vestits, que no són els principals, que ambienten altres vestits de les personatges d'aquesta història i de Gokinjo Monogatari. Jo tinc una pregunta. Ja estamos. És que és per veure fins a quin punt has fet deures. Com va arribar aquí Gokinjo Monogatari? Històries de vecindario. I saps què passava, no? I perquè suposo que també s'han inspirat. Perquè aquestes noies la història estudien en una escola de disseny de moda. De fet, el meu personatge preferit de la sèrie és una cosa que ja parlaré més endavant. Però, va, digueu-me una altra obra d'aquesta autora que no sigui Nana. No soy un ángel. Paradise Kiss. Marine Blue. I believe in Georgie Supremacy, així us ho diré. Per mi, Georgie... És que no sé si és perquè Paradise Kiss em va agafar en una època molt rara, i aquesta conversa l'hem tingut alguna vegada la Hangu i jo, que no entenc per què m'agrada tant Paradise Kiss. No, sí que entenc que t'agradi més Paradise Kiss. Suposo que quan a tu te va agafar Paradise Kiss, a mi me va agafar Nana, a la mateixa època. Aquesta és la diferència d'anys, entre que va arribar una cosa i l'altra. Però anem a profunditzar també una miqueta més en el que és l'univers Ai Yazawa, abans de parlar de la col·lecció per se. Anem a fer la pregunta de quina és la vostra obra preferida, però si la faig potser m'apunyaleu. Jo diré que per mi és Gokinjo Monogatari, d'acord? Perquè la Miwako per mi té un lloc especial al meu cor. El tema està, sense fer spoilers, perquè no és spoiler, quins són els vostres personatges preferits? Isabela. Isabela? Curiós, Isabela. Molt bé. Per què? Suposo que és el personatge trencador que quan llegeixes a l'adolescència no estaves acostumada, perquè no estaves acostumada, i em va impactar molt. I el tarannà que tenia, la força que tenia i el empoderament del personatge em motivava molt, no enganyaré pas. Jo sóc defensora de Team Hachi.
Si parlem de nana, sóc Ozaki pur i dur. Sí, i jo sóc Hachi perquè m'assembla un personatge que a vegades crea molt d'odi, però és un dels personatges més reals que jo he llegit en els shoujos i té molta base. A mi m'agrada molt com està creat aquest personatge. I és el personatge clau per la història, o sigui, és que Nana és molt especial. I tindríem una tertúlia només de Nana. De fet, a mi de Nana per se, és que el personatge que més m'agrada és el Nobu. Però per un tema de llàstima pur i dur. Pobret. Però tal qual, aviam. Pensava que anaves a dir el Shin. No, perquè té com una... Fotria un jack d'hòsties. Jo no entenc a la Hangui perquè la veritat és... O sigui, entenc que és Hachi total. Entenc que a Takumi li ha d'agradar perquè li agrada en Go Sayuki i físicament dius, té una... No, a mi Takumi no m'agrada. A mi m'agrada en Shin. Entre en Shin i en Yasu, sí, en Yasu. Però sincerament, a mi el personatge que més m'agrada a l'univers, Ayazawa, perquè una cosa s'ha de dir que està tot ficat en el mateix univers, perquè de fet tens personatges d'un univers que surten en l'altre. I és que la Miwako, que direu, la Miwako? Tu? Sí, clar, és el que series tu en aquell món. Sí, és Vivian Westwood barrejat amb colors pastels i allò em dóna la vida. I per a la gent que no coneixia el personatge, la Miwako podria ser com una espècie de parona de One Piece. Sí, és una parona. De fet, estèticament, són personatges molt versemblants, però de fet la Miwako té una personalitat excessivament estrident. Així com la Perona és molt més calmada, i la Miwako a vegades l'ofegaria. I és una mica sutil, però li fan referència com si tingués algun tipus de síndrome o de necessitat especial. Sí, sempre No sé com diuen dir-ho. que és una persona... Es refereixen a ella tant a Gokinjo Monogatari com a Paradise Kiss, perquè també Miwako té bastant pes a Paradise Kiss. Es refereixen com a ella com una persona especial. Mai arriben a profunditzar, però una persona Sí. que està sempre al seu univers, etc etc. Sí, té aquest puntet i, bueno, és un bon personatge, després del duo Nana. Jo suposo que vol encabir en aquell món una persona de necessitats especials, una espècie de TDA, que per això és dintre d'una normalitat i que a priori tu diries és com els de més, doncs té aquesta necessitat especial i per això és com és. Però ara que hem fet una miqueta 5 cèntims, univers Ayazawa, personatges preferits... Entrem a matèria? Vinga, que anem a parlar de la tertúlia concretament. He estat fent un petit recompte i en total Lulu Felice ha tret un seguit de 10 vestits com a tal i després hi ha 2 parelles de conjunts. Els conjunts estan ambientats en directament Gokinjo Monogatari, que són 2 il·lustracions que ja va fer l'autora en el seu moment i els vestits estan inspirats en... Recordem que l'univers Ayazawa va molt de la mà amb el tema de la moda, perquè és una senyora que els seus personatges estan com molt encarats a signatures de dissenyadors molt concretes. Sí. Fantasia, per una altra banda. Però bueno, noies, per on voleu començar? No sé, és la teva tertúlia. Guia'ns en aquest viatge. De fet, us deixarem, en el moment que surti el podcast, un petit fil de Twitter perquè veieu tota la col·lecció, per si a cas. Però anem a començar per les 2 peces que obren la col·lecció. Les 2 nanes. Vale. Vale, fiquem un cronòmetre a totes perquè no ens passem de 3 hores. Parla de la foto promocional dels 2 vestits que surten les dues models donant-se la mà. Com tot em sembla bé, però alhora no m'ho posaria mai. Ja, però no em pots negar que quan vas veure la imatge vas voler cridar. I ara passaries tota aquesta estona cridant de lo maco que és el tot. És que són els detalls. I és tan japonès, per això. O sigui, és tanta blonda i tant de brilli-brilli. O sigui, es nota molt que té aquest toc hortera, entre cometes. Hortera, entre efectivament, cometes. hortera és la No vull paraula. faltar ningú, No vull faltar ningú. Ja em falto Sí. jo, hortera de bolera, Sí, tio, que sí, a vegades sí. dius, senyora, que entre que són petitones i porten tant de revolt, tant tul, tant tot, que dius, s'ha perdut el vestit vostè? I us heu fixat que és una cosa molt japonesa? Els vestits de núvia que sempre es vegin la zona del coll, no és a cap moment es veu pitrera de cap tipus. Vull dir, tranquils.
recorda que pels japonesos el coll és una cosa molt sensual, que per això les geishas se'l maquillen i no tothom pot veure un coll a l'aire d'una japonesa, allò en plan... I sobre va maquillat, amb aquell maquillatge especial... De fet, també val a dir per la gent que ens escolta, tornant un altre cop a aquests vestits, que són els 2 únics vestits de la col·lecció que no estan inspirats en cap il·lustració. Bueno, és l'imaginari de com es casarien cadascuna, suposo. O, bueno, això podria ser una mica spoiler, no? Aviam, ja la barrera de l'espoiler, per favor. Una es casa i l'altra es queda viuda, no? El negre i el blanc. Uf. És que és complicat perquè quan tu comences la sèrie ràpidament veus que no acabarà com tu creus que voldria que acabés. Però quan tu comences la sèrie tu saps que ha passat alguna cosa, perquè és la Hachi Correcte. fent cartes, per dir-ho d'una manera, a la nana, a la Ozaki, explicant el temps que passaven juntes, que ara no hi són juntes, que dius... I tu estàs veient durant els 20, que són 22 volums, els que hi ha... On està la caseta amb la tanca i amb el gosset que se'ns va prometre? Exactament. On han quedat els gots de les maduixes? ¿Dónde está que yo lo vea? El destí. Introduir escena És dramàtica. terrible. Però va, anem a passar. Primer vestit ambientat en una escena real de la sèrie. Blau Ozaki o Blau Hachi? Vols dir el de la portada? Sí, jo crec que sí. M'encanta, perquè totes les portades de Nana és un dia de cita entre les dues. Sí, que és una cosa meravellosa. I mireu que a mi al principi no la manera de dibuixar de la Yazawa, les portades em feien mal. I em direu, per què? Mireu-li les cares, sembla que els hagin posat en un segell. A veure, amb tot el carinyo cap a Planeta, sisplau, una nova edició de Nana. Sí, ja està. Sí, per favor. No volem paper de seva. La tancobon. Quants anys portem demanant la tancobon de Nana? També et diré que és, clar, molt complicat fer una reedició d'una cosa que saps que està en stand-by forever and ever, Bueno, en stand-by forever and ever. Després vull comentar una cosa. Tornant al vestit, el que m'agrada molt de lo que ha fet aquesta marca de vestits, de Lolo Felice, és que no són 100% iguals. No, són inspiracions, no? I són inspiracions molt més romàntiques. És que t'anava a dir, per mi aquest vestit en concret, el blau de la Hachi, guanya moltíssim més sent un vestit tot llarg i amb les mangues tan inflades que la màniga aquesta 3/4 japonesa tip. Sí, m'encanta. M'agrada molt. Aviam. De fet, és que fins i tot l'il·lustració, buscant una mica el moment aquest de la finestra contra llum, com un contrapicat una mica d'aquella manera, m'hagués molat que l'altra nana en aquesta fotografia també. Un vestit més roquer, no? Com és ella, amb el vermell, amb el cuir. Bueno, de fet, t'anava a dir, tenim d'aquesta mateixa col·lecció i així utilitzem-ho de link i passem al següent vestit. Una de les parts en la que la Ozaki està en un concert de qui era? De Tramnès, perquè està veient el Ren. La camisa aquesta, que de fet hi ha alguna il·lustració color, que té tantes... Blonda. La paraula Raffel en català no em surt, però que en castellà tampoc. El tul, vols dir, o la blonda? No, aquesta mena de... el que porta al coll. És que no sé com es diu en castellà. Lo que seria un volant, però això en castellà és la xorrera. Sí, està exactament. Terriblíssim nom, xorrera. Això es diu així. És així. El volant, ho deixem en volants, no? Però vull dir, s'han calçat un vestit totalment amb un munt de volum, un munt de tul, amb xorreres, perquè ja m'ha agradat i ja es queda amb xorreres, així m'he igual que sigui, em don molt igual que sigui un castellanisme. Un mes per la col·lecció. No us sembla que aquest vestit seria un vestit amb la que la Ozaki realment es podria casar? Sí, o casar o fer un concert, Sí. No la veig vestida de blanc, aquesta senyora, No. per una boda, pel que sí. Però per fer un concert, o sigui, és que és un vestit maquíssim de concert i de catifa vermella, d'anar a un premi. El Consell Tribut de certa persona. O sigui, seria la nostra Lady Gaga. Va a un concert i surt així. Sí, tal qual. És un vestit totalment
de premis, de lo que sigui. És que mireu que l'essència nana, realment, Nana Ozaki parlem, no és gaire complicada d'assolir. No, perquè és un punk. Amb un punt romàntic perquè és un shoujo. Bueno, però no té per què, vull dir, una cosa és l'estètica i una altra la psicologia dels personatges. És molt reconeixeble i molt fàcil de dir, això és nana. I aquest vestit, encara que poder, si no portés la gorra, em costaria una mica més d'ubicar. Però la model amb la gorra... És la feina ben feta de l'Ai Yasawa quan fa les seves històries, que no sol fa la història, sinó que li fica el punt de moda, d'estètica, de personalitat. O sigui, té un estudi de les característiques de l'outfit que te fa això, no? Reconèixer en seguida dir, i les que hem crescut amb nana és, ui, això és molt nana. I no és que sigui molt nana, és que és punk, o és grunge, o com tu vulguis dir-ho. Però dius, ui, és molt nana això. Tu ves la sanefa aquesta vermella i negra, el tartan, i dius, això és nana. Més que amb nana, jo crec que la feina de documentació de moda que va fer la Yasawa, a Paradise Kiss, òbviament Paradise Kiss va molt més encarada, però Paradise Kiss aconsegueix que cadascun dels personatges, és a dir, és molt fàcil, a la mínima que vegis una miqueta de moda, saber distingir un Gucci, d'un Versace, d'un Vivienne Westwood. Però la Yasawa ho fa de tal manera en els seus dissenys de roba que em sembla una cosa super sutil i super bonica. Sí. Bueno, és que a nivell de tot, de creació de món, perquè realment el que fa és crear un món i crear personatges, sap donar-li identitat absolutament a tot. És a dir, des d'unes sabatilles que sabries dir a quin personatge li pertanyen, a dir aquesta és l'habitació de la Hachi. Sí. I amb detalls supertontos, perquè vulguis que no... Detalls supertontos, o sigui, a dia qualsevol que hagi llegit una mica de nana sap què vol dir una habitació 707. Tothom sap què vol dir un racó amb una finestra, tothom sap que és un got amb unes simples maduixes que podia ser qualsevol cosa, o sigui, Sí. Un candau amb una R, és que el vulgueu. Però ara que ja hem parlat de les bananes, digues, Hangui. Què vols que digui? T'he vist amb ganes de dir alguna cosa. No, segueix. O fotre'm una punyalada. No. Vols que passi passar ja primer. Kokinjo Monogatari, que a mi m'agrada molt Kokinjo, Mentre no parlis... De fet, abans d'aquest, vull parlar d'una fotografia que han fet d'aquesta col·lecció, que surt la Ozaki amb un vestit blau obscur i surt acompanyada de 2 nois més. És que quan la vaig veure, vaig quedar-me una estona mirant pensant, blau obscur o blau en general, és un color que jo atribueixo molt més a la Hachi, en general. Ja no per portar aquella que he parlat abans, sinó em sembla que és un color... Els colors freds, Sí. diguem així, m'hi peguen molt més a la Hachi que a la Ozaki. Sí, Però no us sembla que aquest vestit crida Ozaki? però constantment. Bueno, torna a ter un punt d'aquest gòtic. El trobo molt gòtic. Clar, potser el veus gòtic perquè... No, és gòtic romàntic per al tul, amb el blau, és molt vampiresc, és un Nightwish. Sí, és que és el que estava pensant. És que encara que no us sembli, Links, aquí tens dues especialistes en moda perquè ens hem entregat totes les temporades de Maestros de la Costura. I moltes gales dels Oscars. Però aquí, qui sap diferenciar entre Schiaparelli i Moschino? Tu mateix. Tu mateixa. Moquino jo també el trobo ràpid, Mira, això sí. Però Schiaparelli? No costa més, no. Sí. No és la que té més vista. Però en canvi jo t'agafo un Balenciaga. Tots els coreans porten Balenciaga. Us diré una cosa, Balenciaga és per Corea, lo que Gucci és per Japó. Sí, clar. De fet, tornant una mica al mandarake de la Jinx, de la cuina de Fermat, m'agradaria, sisplau, que qui us veiéssiu la sèrie, feu una ratlleta en un paper, cada vegada que el Keiya Sakura porta una dessuadora de Gucci. Brutal, és en plan, jo vull tot aquell outfit. Jo m'ho apuntaré. Que ara que l'he començat a veure, ja m'ho apuntaré. Tot és Gucci. I encara que tu no vegis el logo de Gucci, el que porta és Gucci. Saps que és Gucci, saps que és Gucci. Jo he vist molt Balenciaga, inclús en els webtoons coreans, molt Balenciaga. Que sí, Aquesta hi ha una dessuadora que és supergran, que és super oversize, i posa Balenciaga, saps? I és una passada. Ara me'n vaig una miqueta de tertúlia i torno. Sabeu que Balenciaga va treure aquelles Converse destrossades que valien gairebé 1.000 pavos. Ja, rebentadíssimes. Sí? Jo no us enganyaré, vaig intentar mirar de trobar-les, però van... No, hombre, no. Jurau. Te l'haguessis posat? Alguna vegada. Trencades?
Bueno, Alguna vegada. Són aquelles coses... Sabeu que jo tinc peces de roba Sí. cares que Sí. alguna vegada cauen. Quan vull fer de Rosalia me les fico. El tema està que jo tinc un problema amb les grans marques. Jo no suporto el branding. Ja. És a dir, que em posi Gucci pràcticament que m'ocupi tot el torso, no ho suporto. Un detallet guai. Per exemple, la marca Ralph Lauren, l'odio. Oh, és terriblement lleig. Perquè van començar amb un senyor, amb un cavallet molt petitó, que deies, això és de Cookie. I cada vegada és més gran. T'anava a dir. És que un crocodile petit sempre agrada, però si vull un crocodile gran, tio, Jo me'n saps vaig que ho a One diu Piece, molt? no me'l fico al pit. A l'osset de Tous. Per què? Vale, és Tous. Per què sempre ha d'estar l'osset? Per què sempre ha d'estar el teddy bear, saps? No tinc 5 anys per portar un osset de peluche, o sigui. Senyora, pari! Bueno, perdoneu, l'època que Moschino li va donar pels ossets, també t'ho diré. Però va, tornem, sisplau. No us sembla, però aquest podcast s'entén de moda. Potser no la utilitzarem, però l'entenem. Jo he vist moltes vegades la col·lecció de l'OF d'Estudio Ghibli i no passa res. Les mitges de Moschino, que sembla que les ha pintat un nen amb un tàquer. Això és una cosa que des de que el vaig veure, de fet, és la col·lecció de primavera de 2015. És que està gravat aquí al foc al cap. Aquest és el meu nivell de malaltia. De fet, tota la col·lecció és com si un nen li hagués fotut ratlles amb un permanent negre per sobre. I em mola molt. Només, jo crec que poder parlar de tota la col·lecció seria tonteria, perquè de fet m'agradaria i em faria molt més il·lusió que li donéssiu un like quan fem el post, o els mateixos posts de la marca, perquè col·leccions o empreses com aquesta treguin més col·leccions basades en animes de shoujo. Gràcies. El vestit de floreta de la Miwako, el blanc de núvia, és que, de fet, està ambientat en una escena en concret d'una passarel·la que estic tirant-la molt de memòria, és la passarel·la d'obertura de la de la graduació de la Miwako a l'escola de moda. Però no facis spoiler de l'obra quan no hem analitzat ni fem mandarake de Kinjo Monogatari, sisplau. Però això ningú sap. Bé, de fet, és que pots llegir Gokinjo Monogatari, que passa això, et pots llegir Paradise Kiss, que també, i nana, no estic gaire segura si surt la graduació o no. Però bueno, és el típic vestit. Això sí que és japonès. Sí. De tots els que va sortir de Gokinjo, aquest és el que va impactar més, perquè és que a més la postura de la noia, la model amb la foto, és que és tal qual. I aquestes plataformes. Jo vull aquestes plataformes però en negre. Però amb les cordes fins al genoll i tot, Jo seria la persona més feliç del món amb això. A més, la noia s'assembla molt. És que és això, em sembla superben escollit tot. En canvi, les actrius de les nanes, clar, jo suposo que quan vas veure el Sword Art Live Action me van agradar molt. Home, Amiga, jo veus aquí, això ho tinc pendent, això són deures. Es pot veure. no, és que ara Suchilla, clar, és que és nana. No, i és la cantant, o sigui... Jo trobo a faltar aquests pantalons amb les maduixetes, que és la marca de la Minako. Que surt més endavant, els del pastís de cireres. De fet, el patró de maduixetes és el patró principal de la marca de la Miwaki. Per això ho dic, que hagués molat aquests pantalonets per sota, o tipus roba de dormir. Per això fem una crida a qui feu cosplay, que us presenteu als càstings de Maestro de la Costura i feu cosplays dintre de les proves. I en lloc de veure el típic clàssic, que hi hagi alguna cosplayera d'aquestes que s'ocorre de veritat amb la seva costura i fiqui aquestes coses com qui no vol la cosa. Jo, si sapigués, ho faria així. Seria la meva marca, Ui, tu és que amb la teva marca i els loquitos Per és cert. que vaya tela. Ja. Perdona que et digui, la meva marca està trepitjant a la teva. En un moment que tinguis un moment al Fashion Dreamers, fes un ull. Tema està. Hi ha una cosa que no he volgut comentar, aviam si algú té alguna cosa. A la tertúlia del pilot, recordeu que vam esmentar també una col·lecció de vestits de núvia de Disney? Sí? Recordeu com es diu la marca d'aquells vestits de núvia? No és aquella que era com Clàudia però en versió japonesa? Clàudia. Efectivament, doncs, a que no sabeu què? Endevineu de quina filial
És la marca Lulu Felice. Que m'he ficat una mica perquè tenen com una macroweb. És molt guai perquè la web de Caraudia té una mena de cercador de vestits per qualsevol cosa que us podeu imaginar. Pots buscar per color, per tall, per preu, per pes. Que dius, em sembla Ja fantasia. la vaig estar mirant quan vam fer la tertúlia del pilot i la veritat que és una meravella. I té moltes col·leccions. Cada any fa una col·lecció de Disney. Sí. I us dic que vaig estar tranquil·lament 45 minuts donant voltes per la pàgina i no me l'he vist tota. Sí, jo ja sabeu que un cop tiro per una cosa... No, t'anava a dir no enganyarem que aquí la gran majoria d'oients, quan obren una pestanya d'una marca de moda, pots estar com 45 minuts, una hora mirant la web a veure què trobes. Per tancar una mica i fer una mica circular aquesta tertúlia, aquesta col·lecció no només ha tret els vestits, ha vingut acompanyat com a imatge promocional d'una petita il·lustració de la Iyazawa en persona. Jo, és que m'estic avançant una cosa, però només demano una cosa a la Iyazawa en aquesta vida. Que escrigui el final de Nana en una tovallola. I que deixi els fans, ja ho dibuixarem, no us preocupeu. I serà fidel. Fa un tuit a Iyazawa. Això ha d'acabar així. I el fandom farà la resta. I seria tan meravellós. O sigui, torno a dibuixar només per això, així t'ho dic, Ja, del pal... Apartin, Sake Boy! El que passa és que no sé si volem veure Caballo. No. De fet, vosaltres creieu que això podria ser el final o l'avís de «Ei, que s'acaba l'hiatus»? No No. l'acabarà mai. O sigui, Iyazawa va deixar Nana de dibuixar manga perquè tenia una malaltia. I inclús me sembla recordar que en les notes d'autora que estaven en els volums de Nana ho anava explicant què li passava. I aquest dolor o aquesta malaltia me sembla que quan veu Nana li retorna o li ha de retornar I jo penso que Nana li fa patir tant que no l'acabarà. Tio, però em sembla cruel. O sigui, és que treure una il·lustració Molt. de Nana. A més, si us soc sincera, la primera vegada que la vaig veure pensava que la Hachi era Miwako per les cuetes. És el crossover. Sí, jo del pal, què és això? I després ja em vaig fixar bé i vaig dir, vale, està tot al seu lloc, gràcies. O sigui, Iyazawa no ha deixat de treballar mai. O sigui, ha estat malaltona, ha estat temps, òbviament, parada del tot per la seva malaltia, i sí que és veritat que sempre està treballant amb coses i col·labs relacionades amb la moda. I aquesta pregunta que tu et fas i que es fa tothom, que és, coi, ja que no et desvincules totalment del món artístic, per què no acabes això? I en alguna entrevista que ha donat, que ara no sabria fer la referència, ho ha explicat, com bé diu la Hangui, que és que realment ella no pot treballar en aquesta obra. Perquè que fa el retorn, l'ha quedat com aquesta seqüela, aquell malestar, que és... Jo m'imagino que en aquest sentit fer aquesta il·lustració alguna cosa li deu haver costat. O potser si es trobava tan malament, potser no ho ha fet ella, ho ha fet algú i simplement ella fa la signa. O potser ha fet els dos personatges, o sigui, l'estructura, i el que més ja es veu que és digital. Ara és quan aquesta senyora té tota l'habitació empapelada en coses de Nana i simplement fa patir els seus seguidors. T'imagines? És que això em sembla cruel. I si és el que diu la Jinx de això és una senyora que l'he dibuixat i signat la Nana, que faci això amb el final de Nana! Estoy harto de rodar como una noria. Vivir así es morir de amor. Por amor tengo el alma herida. Por amor no quiero más vida que su vida. Melancolía. Tots volem al final de la casa amb la tanca i el gos. Punt. La Hangui i jo algun dia tindrem un loft que tindrà aquella cantonada i hi haurà els dos gots de les maduixes. El problema és que potser no cap res més per tots els mangas i tot el material que tenim. Sí. Que realment per això volem el loft. Em convidaran un dia... No, és fins que tu et doni per canviar-te el padró municipal i vinguis a viure aquí. Sí. Perquè, a banda, el millor de tot és que és com tot molt perfecte, perquè vosaltres dos sou les dues Nana i jo soc la Miwako. És que per això sempre ens agradarà Iyazawa. Doncs, família, jo crec que hem fet una bona destripada de la col·lecció de Nana por Lulu Felice.
En veritat era una excusa per parlar d'Aya Zawa. Sí. Efectivament. Es tornarà a repetir? Possiblement. Però això que senten són els xiulets de fons i, nenes, tenim parada. Ostres, ben carregada. Anem cap al niu, va. Propera parada, Niu de merda. Ali, família! A veure, com us ho explico? He estat 20 dies a foc lent fent un niu de merda. Que s'ha anat a la merda perquè en qüestió de 6 hores m'ha sortit un niu de merda molt millor. Però és que a sobre us vaig dir, voleu aquesta merda? I em vau respondre que sí. Home. És que entra totalment en la nostra política. Sí, perquè recordeu que aquesta secció entra en el niu de merda perquè en el fons les fonts que ens alimenten és X o Twixter. Vaig ràpidament a la idea perquè tinc més ganes de xerrar que explicar i ficar-nos en context. A veure, estem en un món que les IAs estan per tot arreu. Fàcil. Tot el que pugui ser IA i estalviar 4 cèntims a qui sigui, ja sigui creació artístic, portada, imatge, il·lustrador, colorista, traduccions, etc. Bueno, si hi ha traduccions artificials a les publicacions manga, jo val a dir que fa no gaire una persona em va enviar un missatge que això de les traduccions artificials existia més a casa nostra del que ens pensàvem. Spoiler, no? Ja te va fer un spoiler. Xan, xan. Sí, però és que això jo ho he titulat les traduccions de merda. I hi ha traduccions de merda, no? Clar, perquè hi ha IA a les traduccions, hi ha IA a les portades, hi ha per llogar-hi cadires. Jo això recordo molt i aprofito perquè també arriben al món del doblatge, ja sabeu que el sector del doblatge, sobretot per exemple als Estats Units amb els guionistes, fins i tot Suècia s'ha plantejat treballar amb vies per guionistes, etc. I el tema de les intel·ligències artificials estan començant a ser un drama en molts sectors creatius. Sí. I jo vinc a recordar unes paraules que va dir al costat meu el Marc Ullot en una nit friki, que deia: les IAs us menjaran l'ànima. Però és que fa un parell de dies a la web de Omega Center m'han fet una notícia que diu traducciones sin alma. Metafòric tot. I que és cert alhora. I tant. I d'on ve tot això? D'on ve tot això d'unes acusacions presumptes, parlarem tot de presumpció, per evitar atacs i coses que no són Judicial. reals. Jo és que tot és presumpte i com que ho diuen que és presumpte, no estem afirmant ni contrastant res. La polèmica ve que a la xarxa de Twitter el manga de Pet Shop of Horror de Manga Line se l'acusa d'haver estat fet una traducció amb IA. A veure, nenes, heu seguit tota aquesta novel·la? Jo vaig començar a veure un tuit en plan, quina traducció més estranya, hi ha com molts anotacions de acudit intel·ligible o acudit intraduïble i coses així que ja començaven a escalfar l'ambient a Twitter. Jo aquest en concret, a mi no és un perfil de manga que em pugui arribar a agradar, però sí que és veritat que, com diuen en castellà, la curiositat va matar el gat. I les pàgines són horribles, tio. O sigui, com a persona que s'ha dedicat ja no mitjanament a... Bueno, sí, mitjanament a maquetar, perquè vulguis que no, tu has de llegir tot mentre ho vas maquetant. Maquetació a banda, és que sembla fer per un nen petit. Perdó. Anem a fer un apunt. Us recordem que la Lynx, encara que no sembli, ha rotulat mangas que potser teniu a les vostres prestatgeries. Pot ser. Vale. Doncs, què passa? Que es veu que aquestes pàgines jo no ho he vist perquè per qüestió d'ètica i política no consumeixo aquest tipus de productes, si ho sé. Si no ho sé, doncs no puc fer-ho. Sembla que aquesta obra en concret, la traducció està feta per una intel·ligència artificial. Òbviament, després de que rebombori i l'esclat a xarxes de molts usuaris queixant-se d'aquest mal producte, Manga Line va agafar creadors de contingut que són afiliats, amistats o com vulgueu dir-li,
o que tenen repercussió per nombre de seguidors a l'estat espanyol, com és Neoanime Z i Vivar Manga, per fer un directe amb Manga Line i el traductor en qüestió que es qüestiona el seu treball, que és @debitoinjapan. Vale. O sigui, això acaba d'esclatar més. Arribem amb una presumpció de que això està fet a MIA, arribem amb un directe que, com altres usuaris de Twitter han confirmat, que és simplement Manga Line ha fet aquest directe per blanquejar la seva imatge cara a la palestra i que no sembli que és una editorial que no té ànima, que només pensa en els visums i en recaudar els màxims diners possibles, estalviant-se en 4 duros en fer això. Què passa? Que a sobre tenim un presumpte traductor. Clar, és que ell alhora és traductor, però alhora, com que estem tot de presumpcions, doncs direm que és un presumpte traductor, perquè recordem que la traducció és un món que no necessita llicència ni col·legiar-se en cap sector per poder exercir aquesta funció, és a dir, com un col·legi d'advocats, un col·legi d'infermeria, etc. I per tant no podem tindre aquell intrusisme, que això és un delicte. No existeix, com que no hi ha aquesta estructura laboral existent, diguem que qualsevol persona amb amplis coneixements d'un idioma sembla que pot fer això. Això és com qualsevol pot obrir un bar. Sí. Ostres, molt bon exemple. De fet, tothom pot traduir qui més qui menys. I tant. Però tot depèn la qualitat i la realitat que vulguis a la conversió d'aquestes paraules. Clar, però a mi el drama, o sigui, ja entrem amb la necessitat que tingui l'editorial en fer un directe per dir que de veritat hi ha una persona que té coneixements d'un idioma i que ha fet ella la traducció i que s'ha esforçat molt, que també va fer un tuit reivindicant la seva tasca. És com, mentre més m'estàs reafirmant una cosa, menys me l'estic creient. Clar, a vegades és la política aquesta de la mentira, no? Jo has de seguir amb la meva mentira perquè si no, tot se'n va en orris. Ja, però ho has de promocionar. Què és aquesta necessitat de reafirmar que Manga Line no fa això? Quina necessitat tenim de fer un directe per reafirmar que he fet una traducció i a sobre l'usuari en concret justificar que porta molts anys visquent en el país, que coneix molt bé l'idioma, que ha treballat en altres coses relacionades amb el sector, no sé com dir-ho, i aquí sí que jo fico un nom. Jo a Luis Alice no necessito que m'ensenyi cap carnet per saber la seva trajectòria professional ni ficar en qüestió la seva feina. Sí. I així tenim moltíssims traductors, la Sandra Nogués, entre d'altres, que ja sabem que es dediquen a això, o el Marc Bernabé, la Verònica Calafell, o sigui, és que podríem fer un llistat brutal. I està clar que en algun moment entrarà noves generacions, si això no ho fico en dubte. El meu problema és la necessitat de reivindicar constantment que ho ha fet en carinyo, que ho ha fet ell, que té aptituds per fer-ho. A mi personalment em fa sospitar, i encara més amb el nivell de tuits d'usuaris que s'han queixat del producte al consumir Pet Shop of Horror. Em disculpareu un segon, però fer una cosa amb carinyo no implica fer-la bé. Perdó, però... Sí, però ell potser pensava que anava bé i que l'estava sortint bé, però això no significa que sigui una cosa apta o... I pequen una mica de voler utilitzar aquest espanyol neutre, cosa que indicarà que a la gent de parla castellana els escamarà llegir-ho i a la gent de parla espanyola també els hi escamarà llegir-ho. El que passa que és que a sobre és això, que tu quan, pel que he vist, llegeixes trossos de text i sembla fet per un ordinador. Sí. No té ànima. Sí. I a més estem amb un volum que costa 29 euros. Ja no és entrar en el preu del producte, sinó en l'ànima del producte. Jo, per exemple, jo tinc un traductor molt carinyo, que és Mimo, Agustín. M'encanten les seves traduccions. Per què? Perquè fica ànima, o sigui, coses, frases fetes que tu les entens perquè estàs en un context, perquè vius en una zona, perquè vius en una regió i et donen una cosa que una IA mai podrà fer. I per molt que digui el traductor ho ha fet, és que es nota que és com agafar un Google Traductor i intentar, com que tinc 4 nocions, acabar de muntar. Ja, tal qual. És que això és de Google Traductor, hi ha frases que estan muntades tal qual. És com intentar traduir un paràgraf en anglès amb Google Traductor. Sí, t'ho fa literal i no Sí, t'agafa sí, el que- context. És que és això, és el problema de Google Traductor. Però és que, o sigui, tot això ha anat encara un pes més enllà, perquè, clar, després del directe es va omplen a les xarxes de memes, de blanquejar la imatge de Manga Line, de fent ninots dient com ens han pres el pèl
en aquest directe blanquejador, etc etc. És més, hi ha un que faré un apunt que diu es que hoy los de anime hacen un directo entrevistando a ML i Tolaibro. O sigui, la gent molt escalfada a xarxes. Sí. Vale? Aviam, és que el Tolaibro... el perfil de persona. Fa gràcia, admeto que a mi va fer gràcia. L'Otani. Algun dia explicarem què és un Otani. Sí, avui no. us deixem amb les ganes. Sí, Avui us un deixem amb les Otani. ganes. El problema, clar, òbviament, això va encara alimentar més el niu de merda. Què va fer? Que va crear la tira de memes, o sigui, el que volien frenar Manga Line amb aquest directe van alimentar i fer la brasa encara més gran i la flama més grossa, perquè clar, la gent es va vindre amunt i sense agafar imatges pures de les persones, simplement amb memes, que això és creativitat artística, van començar a deixar anar la seva imaginació i, òbviament, doncs es podia fer un recopilatori fil perquè la veritat és per llogar-hi cadires i riure una estona. És molt divertit perquè va haver una botiga de Madrid que va anunciar que està en contra de les IAs i públicament va anunciar que retiraria el seu producte de la seva botiga de Manga Line. Ho va fer en un tuit molt resumit. Minuts més tard, no gaire més tard, Manga Line fa un anunci publicitari d'aquests de sisplau, stop bullying, stop injúries i calúmnies, perquè si seguiu així, les empreses que ataquin directament a l'empresa emprendran mesures legals pertinents per reclamar aquests danys i perjudicis que puguin ocasionar. Automàticament aquesta botiga va dir Stop IA i va retallar la part de Manga Line. Però allà està l'Stop IA. I diguem que tots entenem què vol dir i totes entenem per on van els tiros. Que de totes formes, en l'hipotètic cas de que això no hagués passat per una IA, simplement hagués passat per un traductor de recursos escassos, direm, que és més correcte, on està? Qui s'ha llegit això per revisar-ho? Qui és el corrector? Vull dir, aquí no hi ha una persona que es llegeix el producte final aviam què? Encara que sigui el cap de l'editorial, saps? Tu has de mirar el producte que sortiràs al mercat. Ja no el cap de l'editorial, algú per confirmar que la persona que ha ficat el text, o la mateixa persona que ha ficat el text a les bafarades, que sí, que només et paga per ficar el text, però si tu veus que hi ha alguna cosa que no... Algú s'ha tingut que llegir això. Va haver-hi una època que a Twitter es cremava gaire perquè no hi havia els correctors necessaris per segons quins volums que sortien malament a mercat, i és això el que li ha faltat a ells. Bueno, i existeixen contes que el que ressalten és tota aquella edició manga que té alguna tara, ho remalquen, ja sigui una falca, ja sigui una paraula, ja sigui una guillotina, o sigui, és igual el que sigui, hi ha pàgines que ho deixen clar. I en el problema d'aquesta obra, que jo crec que és, volen negar l'evidència i en lloc de potser com... Va passar amb la portada d'Estopa, que al final van reconèixer que l'autor ho havia fet en via i van demanar disculpes, encara que després quedis aquella portada, que òbviament jo no la compararé sapiguent el que hi ha darrere, però és igual, almenys hi ha és veritat, ens heu enxampat, hi ha una disculpa, no ho tornarem a fer. Ells segueixen amb la seva que això no és veritat, però si de veritat no fos així, no passaria la lògica que és constant en el volum que tinguis error de guions, errors incomprensibles, que facis que la lectura no sigui agradable, o sigui, palesa el que esteu dient, no hi havia un corrector, no hi havia un supervisor, o sigui que el que va fer és una traducció, probablement i presumptament una IA, i aquest senyor que va fer la presumpta traducció, el que va fer és una revisió, però tampoc la vas fer amb massa carinyo, no sé si m'explico. I també us diré una cosa. Aviam, em fas un directe amb el traductor. Siguem una miqueta llargs de mires i no em presentis, o abans de presentar-te públicament, treu-me o canvia'm la biografia de Twitter, que tens 4 vegades posada la paraula I a la biografia de Twitter. ¿Puedo hacerte un hueco en el foro de debate? ¿Debate? O sea, discutir? Sí. ¡Eso es mentira, son marrana! Bueno, i les vegades que havia dit totes les feines, i quan li van preguntar quines feines ha fet no es poden dir perquè no estan publicades. Bueno, i què tens publicat? No puc dir, no puc desvelar on he treballat, no? Sí, o t'hauré de matar. O t'hauré de matar. Perdó, però... És que és veritat, o sigui, jo entenc la part del secret professional i que hi ha coses que no puguis dir perquè encara no hem vist la llum.
Però llavors tothom té un buc, no? Quan et fas gran, jo si per exemple he de fer un currículum vitae i tornés a la feina d'advocada, doncs, probablement la meva tasca com a dependenta d'estiu en un xiringuito o caixera de supermercat d'un càmping, doncs això ja no ho ficaria, vale, això ho entenc. Però alguna tasca relacionada anteriorment, en anteriores episodios me pudieron ver como... Soy su anfitrión, Troy McClure. Tal vez me recuerden de películas como Las eróticas aventuras de Hércules y Marcar A para asesinamiento. L'editorial ho pots dir, he treballat amb tal editorial, ja està. O he fet treballs per tal i per tal i per tal, i ja està. Així que tampoc... Jo ho dic sempre. I que si no ho has fet res, tampoc passa res, perquè tothom en algun moment ha de fer el boom. En algun moment algú t'ha de donar una oportunitat. O sigui, tots tenim un principi, i els principis, sempre ho diré, són durs i difícils. Llavors, Sí, i tant. òbviament, mai serà el mateix un producte que tu has fet acabant de començar que ja quan tens un recorregut, un temps, una trajectòria, una experiència, vale? Sí, em sembla tot molt bé. Però jo, personalment, la meva presumpció és que tot és mentida. Han fugit cap endavant, no han sapigut fer-ho bé. I Mangalany segueix en la seva línia, Manga. Sí, Mangalany té la seva pròpia línia i llavors, i si estàs d'acord o no estàs d'acord. Però més enllà d'allò, simplement, aquests darrers dies jo crec que encara tindrem algun rebufó i tindrem alguna coseta més. Encara hi haurà alguna cosa guapa, ja. Jo també estic seguríssima. Això ho portarà a cua. Hi haurà alguna conclusió final, al final. O sigui... Jo crec que no. És més al contrari. Nosaltres estem arribant realment a l'infern. Comencen a sonar els xiulets d'arribar a la fi del món i recordeu que ens podeu ocultar a totes les plataformes de podcast, iVoox, Spotify, Amazon, etc. i seguir-nos a totes les xarxes socials amb @leslladresdeltemps. Moltes gràcies, Hangui. Gràcies a tu. Moltes gràcies, Links. Yeah! Simbert, recorda que t'estimaré ara i sempre. I, gent, ens veiem en el proper programa el mes que ve. Adeu! Chaito. Aio!